una mica fent el balanç d'aquests últims 4 anys, dels 2012, 13, 14 i 15, doncs teniu l'evolució d'obertura de comerços a la ciutat amb aquesta mitjana de 2 establiments per setmana en aquests darrers 4 anys. Hi veieu l'evolució doncs, positiva de 122 activitats comercials el 2012 i hem tancat el 2015 amb 128. Us hem afegit també la relació d'aquestes activitats comercials, de quina tipologia són. Un 25%, per tant, una de cada 4 és temes d'hostaleria i restauració, seguit d'alimentació amb un 20% i comerços lligats a l'equipament de les persones, que és un 11%. En total són 501 establiments en aquests darrers 4 anys. D'aquests, un 6%, també us ho hem anotat a la nota que us hem passat, han finalitzat la seva activitat, aproximadament uns 30. D'aquests 501, n'hi ha un 6% que doncs, han deixat aquesta activitat, bé sigui en alguns casos perquè hi ha hagut un canvi d'ubicació, per tant, doncs, hi ha hagut en aquest cas un trasllat, en alguns casos doncs, perquè no han pogut fer front al tema del lloguer o d'altres perquè doncs, el negoci no ha anat bé i per tant doncs, ha estat insuficient. A nosaltres ens sembla que aquestes dades són bastant acurades a la realitat, és a dir, no són només dades des del servei d'empresa de la gent que ens ve assessorament en temes d'emprenedoria, sinó que des de ja fa un parell d'anys estem coordinats amb el SIGMA, que sabeu que és l'àrea de l'Ajuntament que controla les activitats i per tant tot el que és activitat que ha demanat llicència i per tant està regulada i controlada l'Ajuntament s'inclouria en aquests 501 establiments. No vol dir que hi hagi algun establiment que potser estigui en tràmit de llicència i que encara no el tinguem inclòs en aquesta quantitat, però em sembla que són dades bastant acurades, ja que hem aconseguit en aquests darrers 2 anys lligar les dades de l'Ajuntament amb les dades del Consorci SIGMA, que és qui, com us deia, controlava tot el tema de les activitats. La majoria d'activitats d'aquestes es concentren, com no pot ser d'una altra manera, no? Perquè és on hi ha més activitat comercial al centre de la ciutat, la majoria, tot i que també s'han doncs, obert altres establiments en altres barris, però majoritàriament s'han doncs, obert al centre i bé, i esperem doncs, que aquest 2016 continuem amb aquesta bona dinàmica d'obertura d'establiments arreu de la ciutat. Almenys les grans marques que venen de nou o els comerços que venen de nou, jo encara la setmana passada doncs, van venir a visitar-nos marques que busquen espais a la ciutat i ells parlen molt de la zona Sant Rafel. Això, amb l'operació que farem ara dels 2 espais nous amb el mercat nou, és veritat que s'ha reforçat. Nosaltres esperem, amb l'operació del Firal, que això sigui un punt d'inflexió en la zona del Firal i, per tant, amb la renovació del Firal, esperem posar en joc a nivell comercial tota la zona del Firal. Per tant, ja tindríem les dues puntes del triangle, espero, doncs, més cobertes i ens quedaria la tercera punta del triangle, que és la zona del Carme, que aquí realment doncs, és més complicat i tot i que es van obrint alguns comerços, ara es torna a obrir el comerç de la cantonada de la plaça del Conill i es van obrint doncs, alguns establiments, és l'espai que ens està costant més. És l'espai que ens està costant més perquè bé, doncs, per la situació social o la situació tampoc tenim un equipament doncs, prou potent a nivell públic que potser ens acabi d'ajudar. Aquí tot això va lligat a l'operació i renovació de la futura escola d'art, que ens ajudaria molt i que seria un element de contrapès extraordinari, però que en aquests moments tampoc ens podem aventurar a dir que l'Ajuntament hi podrem fer front. Però si fóssim capaços de fer això, doncs sí que ens sembla que les tres puntes d'una mica d'aquest triangle, que seria Firal, Mercat i Carme, ens quedarien cobertes.